seria l'escenari de continuar el govern, de reformar el pacte de 2007, que crec que és l'aposta que nosaltres hem de prendre i que creiem que és més important. I això sí, lògicament, que totes aquelles persones que lògicament tinguin acusacions de corrupció, que tinguin, per tant, alguna cosa a veure en casos de corrupció, que donen una passa enrere, que surtin d'aquests governs. Pactes amb el Partit Popular seria plantejar-se pactes amb aquells que varen consentir i varen dur a terme tota la corrupció de la passada legislatura. A mi em pareix gravíssim, no?